Avui dissabte 24 de novembre celebra el Casalet de Valldoreix el 28è concert de Santa Cecília, patró dels músics, organitzat per Isabel Castells i Josep Maria Castelló. Prop de 40 músics han pujat a l'escenari i han mostrat a tot el públic diferents estils i gèneres de la història de la música. Sembla mal.